Com que volem que aquest sigui un debat actiu, un debat participatiu, us animem a enviar-nos les vostres preguntes, les vostres reflexions. Tenim un correu electrònic, aquell d'allà, info@diplocat.cat, que mentre vagi la conferència o després en l'estona del debat hi podreu enviar les vostres preguntes, les recollirem i algunes d'elles, doncs mirarem d'adreçar-li al senyor Rifico o en el panel que tindrem també aquí. I ho dic així perquè som molta gent i això és un goig. De fet, són gairebé 1.000 persones en aquesta sala per sentir un debat sobre aquesta economia, aquest progrés, això que ens ha de venir, està força bé. I per això us animem també que si voleu, o us encoratgem a fer-ho, si voleu fer alguna cosa per les xarxes socials, utilitzeu el hashtag RiftingCatalonia doncs per fer alguna fotografia o algun comentari que us vingui de gust. Tot seguit, entrem ja en matèria perquè tinc el goig de presentar-vos el senyor Jeremy Rifkin. És un dels pensadors més destacats del panorama internacional actual. És sociòleg, és economista eminent. El senyor Rifkin és autor d'una vintena de llibres, en els quals vaticina i analitza aquest gran canvi, aquest paradigma econòmic que s'acosta, un paradigma social també, que ens situa, sembla, davant les portes d'una nova era marcada pel cooperativisme, la sostenibilitat i el benestar ciutadà. En quina situació es troba Catalunya? Catalunya, en aquest marc d'aquest canvi que s'aproxima, quin model energètic volem? Sobretot, quin és el camí per arribar-hi? La conferència del senyor Rifkin, la conversa després que mirarem de tenir tots plegats i mirarem de posar una miqueta de llum en aquest futur que s'aproxima i a veure si entre tots doncs, som capaços de discernir-lo. Amb tots vosaltres, el senyor Jeremy Rifkin. Good evening, everybody. Bon vespre a tothom. És un plaer ser aquí, a Catalunya. M'encanta venir aquí. De fet, la meva dona té dues ciutats preferides, París i Barcelona. No necessàriament en aquest ordre. Unes regles bàsiques. Demanaré a tots els fotògrafs que facin unes quantes fotos i que llavors es posin al fons de la sala. Que vagin al fons de la sala. Si us plau, apagueu els telèfons mòbils, no em vull sentir cap, i no poseu l'iPad i posar-vos a filmar, perquè això és com una aula i volem tenir una conversa agradable aquesta nit. Everybody sat here on the side? Tothom assegut, sí? I'm going to start on a bit of a somber. Començaré amb una nota una mica trista. Espero que serveixi com a reflexió alliberadora, però suposo que a tots us correspon decidir aquí a Catalunya. El PIB, el PIB, s'està ralentitzant arreu del món, a tot arreu. El motiu és que la productivitat ha anat baixant a tot arreu del món, durant més de 50 anys. El resultat, l'atur elevat a tot arreu i afectant sobretot a la generació Y, la generació del mil·lenni, com se la coneix, és a qui més es veu afectada. Els economistes ens diuen que podem esperar encara 20 anys més de baixa productivitat i baix creixement. Doncs fem els càlculs. Dos segles amb dues revolucions industrials i una cosa que podem acabar dient, això sí. La meitat de la raça humana
es troba millor avui del que els nostres avantpassats estaven abans d'aquest experiment industrial. I esteu d'acord, no? Però podríem dir també que un 40% de la raça humana, que guanya $2 al dia, no està en millor condició del que estaven abans de la revolució industrial. I 1.000 milions de persones que guanyen $1 al dia, podríem dir, de fet, que estan pitjor del que estaven abans de que comencéssim aquest recorregut. I aquí, la qüestió fonamental. Mentre la meitat li ha anat bé, a l'altra meitat no li ha anat tan bé. Als més rics els ha anat molt i molt bé. I és sorprenent. Avui, aquesta mateixa nit, les 62 persones més riques del món les podrien posar en aquest petit apartat de l'auditori. Els 62 més rics del món. I la seva riquesa combinada equival a la meitat de la població humana que viu en aquest planeta. 3.500 milions de persones. Digueu-me si no hi ha una cosa completament disfuncional en la manera en com organitzem la vida econòmica en aquesta gran família humana. Està cada cop més clar que ens trobem en una crisi econòmica de llarga durada. Però aquesta crisi econòmica, després de les revolucions industrials del segle XIX i XX, està comportant una cosa molt més profunda, una crisi ambiental d'una magnitud enorme. Estem enmig d'un canvi climàtic. Hem emès enormes quantitats d'òxid nitrós, de CO2 i de metà a l'atmosfera durant 2 segles arran d'aquestes revolucions. I és aquí on som avui. No podem aconseguir que la majoria de calor abandoni el planeta, el calor provocat pel sol. I tant de bo ho pogués explicar. Si ho poguéssim explicar a tots els éssers humans el que suposa el canvi climàtic, segur que tothom estaria aterroritzat. Tots els pares, avis, fills, però en canvi no ho expliquem. El canvi climàtic canvia el cicle de l'aigua de la Terra. D'això es tracta. No és que sigui més càlida ara o que si no ha nevat, no. No és això. El canvi climàtic canvia el cicle d'aigua de la Terra i som un planeta amb aigua, per sobre de tot. Anem buscant aigua a altres planetes. Si no hi ha aigua, no és un planeta interessant per nosaltres. Els nostres ecosistemes s'han desenvolupat durant milions d'anys arran d'aquests cicles d'aigües i dels núvols que creuen aquests ecosistemes de l'aigua. I veig aquí que per un grau que la temperatura puja a la superfície, per un grau que augmenti la temperatura, l'atmosfera n'absorbeix un 7% més de precipitació de la Terra. És a dir, la calor origina més precipitació als núvols, amb la qual cosa tenim una concentració extrema de precipitacions. És a dir, actes de naturalesa hídrica més imprevisibles. La següent temporada, en la darrera temporada vam tenir més de 2 metres, 2 metres i mig de neu a Boston. I vam tenir una inundació, per exemple, als estats de Carolina, que diuen que passa una vegada cada 1.000 anys. Doncs bé, en els darrers 14 mesos han pagat 8 vegades a diversos llocs. O sequeres arreu del món, no cal que us en parli, a Espanya, segur que ho sabeu. I, per exemple, nosaltres vam ser a Vancouver, vam amb un viatge que havíem planificat, i quan vam aterrar vam veure fum per tot arreu, hi havia fum per tot arreu, hi havia centenars d'hectàrees, des de la Califòrnia Britànica fins allà mateix. Amb huracans de categoria 3, 4 i 5 que arrasen amb ciutats completes. I la gent que mor per tot arreu. L'huracà de les Filipines, no sé si ens recordeu, que diuen això només passa una vegada cada 1.000 anys. Doncs cada 2 per 3 ho veiem. Els nostres ecosistemes no poden enfrontar-se a aquesta corba exponencial que té lloc arran dels cicles de l'aigua. S'estan enfonsant en temps real. I és això el que ens cal saber. Els científics ara ens diuen
que ens trobem en el sisè esdeveniment d'extinció de vida sobre la Terra. I ni tan sols ho veiem als mitjans de comunicació. N'hem tingut 5 abans, molt abans de que els humans visquéssim aquí, fa 50 milions d'anys. I cada cop hi va haver un canvi en la química del planeta que va provocar la mort en grans quantitats. I calen 10 milions d'anys per tal de recuperar la vida sobre el planeta. Ara es trobem en la sisena extinció, i no és un model, ho estem veient en temps real, i els científics ens diuen que en aquesta corba en la que ens trobem, en les properes 8 dècades, els 8 dècades els nostres fills encara hi seran, els nostres nets, i perdrem la meitat d'espècies que hi ha al planeta. Això és el que s'anomena un esdeveniment d'extinció. La darrera vegada que això va passar va ser fa 65 milions d'anys en l'època dels dinosaures. Estem parlant de les properes 7 o 8 dècades. I sembla ser que no ens n'adonem. Com diu la meva dona, simplement ens acostumem a dir-ne tota ecologia i fem com si no hi fos. Dues revolucions industrials, ara una crisi econòmica, i el llegat que ens han deixat és això, aquest canvi climàtic, el cicle de l'aigua alterat, els ecosistemes que s'enfonsen i un esdeveniment d'extinció. Què estem fent? Ens cal una nova visió econòmica pel món. Ha de ser atractiva. Ens cal un pla per desplegar aquesta visió i s'ha de fer ràpidament. Hem d'abandonar aquesta cultura dels combustibles fòssils en la que hi hem invertit durant tantes dècades si volem evitar el pitjor del precipici, perquè estem ben a prop i no us vull enganyar, i som ben a prop. La qüestió és si sobreviurem. Per tant, cal que ens plantegem adequadament aquesta pregunta. Com van tenir lloc les grans revolucions industrials a la història? Si sabem com van tenir lloc, potser tindrem una fulla de ruta, una brújula per a Catalunya i per a qualsevol lloc del món que ens ajudi a superar aquest període tempestuós i potser tenir temps per, mica en mica, reequilibrar la vida en aquest planeta. Potser. Hi ha hagut com a mínim 7 grans canvis de paradigma econòmic en el món. I si entenem com funcionen, potser ens serviran com a orientació. I cada vegada han aparegut 3 tecnologies, de 3 a 5 tecnologies, per crear el que anomenem una plataforma de tecnologia de multifacètica. Ve a ser una manera que canvia la forma en què tenim de gestionar la vida econòmica. I quines són aquestes tecnologies que redefineixen l'entorn? Noves tecnologies de comunicació que ens ajuden a gestionar més efectivament la nostra economia, noves fonts d'energia per donar més força, donar energia a l'activitat econòmica, també evident, noves modalitats de transport per tal que amb la logística es pugui desplaçar més adequadament l'activitat econòmica, per tant, noves modes de comunicació, de mobilitat i transport i d'energia acaba canviant la manera en com gestionem l'energia i la vida econòmica. Canvia també la nostra orientació espaciotemporal, canvia les nostres maneres de viure, canvia la nostra governança i fins i tot les consciències. I us donaré un parell d'exemples ràpids. El segle XIX, la primera revolució, el segle XX, la segona, amb aquests grans canvis. En la primera revolució industrial, amb la comunicació, amb la revolució en la comunicació, es va inventar, per exemple, la premsa per vapor. Ja no era la premsa manual. Va suposar molta comunicació. Es podia fer una impressió econòmica i eficient. Llavors, a la segona meitat del segle XIX, els britànics van introduir el telègraf en totes les illes britàniques. Aquestes tecnologies de comunicació van convergir a Gran Bretanya amb una nova font d'energia, el carbó. Però havien de veure com podien aprofitar-lo per aplicar-lo a la màquina de vapor. I això és molt enginyós, perquè van col·locar-lo sobre rails, locomotores,
i d'un centre industrial a l'altre, d'una ciutat a l'altra, ja tenim aquesta segona part també de la comunicació. I la revolució industrial al segle XX als Estats Units, sobretot centralitzada, per exemple, en el telèfon. Tothom pensa que internet és una gran cosa. El telèfon sí que va ser enorme. La comunicació instantània a la velocitat de la llum i, a més, econòmica. El telèfon i després la ràdio i la televisió van convergir en una nova font d'energia als Estats Units, econòmica, que era el petroli barat de Texas. I llavors, amb el motor de combustió d'origen alemany, que va fer que tothom pogués anar per la carretera i finalment per l'aire. Aquesta segona revolució industrial, amb comunicació, energia i transport, es va apropiar de tot el món al segle XX i va arribar al seu punt àlgid el juliol de 2008. Aquell mes, el barril de cru va arribar a la seva xifra àlgida. I quan va arribar aquí, llavors tota l'economia es va aturar de cop, es va quedar muda. Aquell va ser el terratrèmol. L'enfonsament després, 60 dies després, va ser la ressò que havia tingut. Tota la nostra gent de política encara estava tractant, no però amb la font del terratrèmol, sinó amb el ressò que havia tingut. I això és així perquè tot en la civilització depèn dels depòsits de carbó o de carboni dels períodes anteriors, l'edat de bronze, l'edat de ferro, i si sobrevivim, les generacions d'aquí 100 anys diran que nosaltres érem la generació del petroli, la generació dels combustibles fòssils. Els nostres pesticides, els fertilitzants estan fets de combustibles fòssils, el nostre material de construcció també. Gran part dels productes farmacèutics també estan fets amb combustibles fòssils. El transport, la llum, tot això impulsat pel combustible fòssil. De manera que quan el preu del barril va arribar a aquesta xifra, tot, de cop i volta, molta gent es va quedar sense feina. I quan s'arriba a 115 o 150, els preus molt elevats, però el poder adquisitiu va disminuint. Amb la qual cosa ens trobem després amb una convulsió en què l'economia creix una mica, pugen els preus pel petroli, pugen els preus i llavors s'atura tot i llavors torna a passar de nou. I una altra, i una altra, i una altra vegada. Ens trobem en el crepuscle. Està ben clar. Hem vist el naixement i ara és el crepuscle. I a partir d'aquí què? Permeteu-me que comparteixi amb vosaltres una anècdota que potser pot resultar instructiva de cara a Catalunya. Quan la cancellera Merkel es va esdevenir cancellera, em va demanar, quan tot just portava unes setmanes, em va demanar que hi anés per ajudar-la a tractar una qüestió, que era com impulsar l'economia alemanya mentre ells estaven al poder. I quan vaig arribar a Berlín, la primera pregunta que li vaig fer va ser: senyora cancellera, com fa créixer l'economia alemanya si les seves empreses estan tan depenents d'una infraestructura de la segona revolució industrial, de telecomunicacions industrialitzades, de combustible nuclear o fòssil i un transport centrat en la via terrestre i amb unes infraestructures que ja van arribar al seu punt culminant ara fa una dècada? Tot es tracta de la productivitat i permeteu-me que us ho expliqui. Molts de nosaltres creiem que hi ha dos grans factors en la productivitat: el capital, per una millor maquinària, i llavors millors treballadors. Doncs bé, aquests dos factors únicament suposen un 14% de la productivitat i el 86% restant d'on ve? Bé, el que en economia en parlem eficiència agregada, i la majoria d'economistes no ho coneixen. L'eficiència agregada és la proporció del treball generat en comparació amb el treball dedicat per arribar a això. És a dir,
durant tota la vida. Us donaré un exemple sobre com funciona. Agafem materials de la natura, tota la seva energia, per exemple, els minerals que puguem tenir com en els nostres telèfons. Ara no és que tinguem molta pols còsmica, però en part alguns s'han generat. Doncs bé, agafem el que hi hagi, uns minerals o un combustible fòssil que hi ha a la Terra, i llavors els convertim. Hi ha molta conversió. El primer l'hem d'extreure, això és conversió. Ho hem d'enviar i l'hem de convertir, l'hem d'emmagatzemar, l'hem de convertir, n'hem de produir coses, l'hem de convertir en béns i serveis, després ho consumim i després ho reciclem. I en cadascun d'aquests passos, en aquesta cadena de valor, hem de dedicar energia a aquest producte, sigui quina sigui la fase del seu cicle en el que està, però perdem energia en la conversió. Això s'anomena exergia i entropia. Us donaré un exemple. Funciona de manera igual a l'univers, a les galàxies. Si un lleó persegueix un antílop i el mata, i se'l menja, el consumeix, únicament entre un 10 o un 20% del que és l'energia de l'antílop finalment acaba en el lleó. La resta és pèrdua tèrmica durant la caça i durant la conversió. És a dir, l'eficiència en aquest cas és d'un 10 o un 20%. I us preguntareu, i això què té a veure amb el que li parlava la cancellera Merkel? Doncs bé, de tot. Per cert, ella està formada en física, per tant entén les lleis de la termodinàmica. I el que li vaig dir doncs, aquell primer dia va ser que els Estats Units, quan van començar la segona revolució industrial el 1903, amb un 3% d'eficiència agregada. És a dir, se perdia un 97% en qualsevol producte. El 1995-96 havíem arribat a una eficiència agregada d'un 14%. I aquí ens vam aturar. Aquest era el topall i des de llavors, des de 1995, res no ha canviat. A Alemanya un 18,5% s'havia aconseguit, per tant, una productivitat molt elevada, i el Japó havia arribat als 90 amb un 20% d'eficiència agregada, molt eficients, molt productius, però res no ha canviat des de llavors. Aquest era el sostre, ja no podem aconseguir res més a partir de les infraestructures. Per tant, li vaig dir a la cancellera aquell mateix dia, es poden tenir marcades reformes laborals, reformes al mercat, monetàries i fiscals, es pot incentivar per un milió de Steve Jobs amb els seus petits projectes i no servirà de res. Si les vostres empreses estan encara dependents d'unes telecomunicacions centralitzades i una energia centralitzada depenent de la segona revolució industrial, amb tot això, comunicació, transport, energia, mai no superareu el 20% que han arribat al Japó. I així és també el que els hi vaig dir als dirigents de la Xina, no superarien això. Per tant, aquell primer dia, la cancellera i jo vam parlar d'una tercera revolució industrial, sobre com arribar a una nova matriu d'energia, comunicació i transport per gestionar i per ajudar Alemanya. I al final la cancellera em va dir, senyor Rifkin, tindrem aquesta tercera revolució industrial a Alemanya. I li comunicaré més tard què ha passat un cop haguem parlat amb la resta. Doncs bé, aquest nou pla, aquesta nova matriu, tenim una nova comunicació, és internet. Aquí possiblement tothom tingui un smartphone o una tauleta. És la revolució de la comunicació digital. Però ara, aquesta internet de comunicació digital, aquesta revolució en la comunicació, està convergint en una nova font d'energia. L'energia renovable a partir d'una energia i d'un internet renovable i distribuït. Tothom produeix l'energia i aquella energia que no produeixen la tornen a col·locar a la xarxa. I aquesta internet renovable, amb energies renovables, pot anar acompanyat d'unes carreteres i ferrocarrils completament dependents de si mateixos, sense conductors, per connectar tres internets en un únic internet, un superinternet, l'internet de comunicacions, internet d'energia i de transport. Tot això digital per gestionar energia i per ajudar a moure tota la vida econòmica. Aquests tres internets a sobre d'una plataforma que anomenem l'internet de les coses.
Estem connectant sensors en tots els dispositius de tal manera que puguin supervisar en temps real l'activitat econòmica i parlar entre els altres dispositius i parlar amb nosaltres. Sensors, per exemple, en els camps agrícoles, veient com creix la collita, o la planta d'una fàbrica, supervisant la producció, o les cases amb domòtica, o vehicles intel·ligents, magatzems intel·ligents, carreteres intel·ligents. Tenim uns 14.000 milions de dispositius connectats entre màquines, però el veritable propòsit d'aquests sensors és enviar dades sobre l'internet de la comunicació, de l'energia i del transport per tal que tothom pugui veure com gestionar l'energia i fer que avanci en la cadena de valor d'una manera més productiva. De cara a 2030 tindrem una connexió a internet omnipresent, creant un cervell global extern que connectarà tot el planeta. Ho podem veure, ho podem sentir, tots en participem. D'altra banda, això és un gran salt endavant per la raça humana, perquè ara tots nosaltres podem implicar-nos com una única família, amb la nostra diversitat també, però en temps real, i ben aviat també veient i notant en els propers anys com podem tractar pràcticament amb un cost marginal zero i sent una única família amb totes les nostres diversitats que ens conformen. Això suposa potencialment una gran ampliació que és molt diferent del capitalisme social, l'emprenedoria social. Emocionant? Potser amb el temps acabarem sent una família, però de moment pot semblar una mica aterridor. Tot connectat, és això el que ha dit? Com protegim la neutralitat a la xarxa quan tothom estigui connectat? Com ens n'assegurem que tothom pot tenir el mateix accés? Com ens n'assegurem que els països utilitzaran aquest cervell global per propòsits polítics, que de fet ja està passant? O com ens n'assegurem que les noves empreses, algunes de les quals són empreses d'internet, no es converteixen en monopolis internacionals i que acaben utilitzant totes les nostres dades sense el nostre consentiment? Com podem garantir la privacitat o la intimitat quan ens connectem? Com podem garantir la seguretat amb les dades si tothom està connectat? Com evitem els ciberdelictes o el ciberterrorisme una i altra vegada que acabi amb el sistema o l'alteri? Aquest és el possible problema. I, com diré avui, crec que haurem de dedicar com a mínim 50% del nostre temps i enginy per incorporar una resiliència en el sistema, perquè si no ho fem no arribarem a la terra promesa. Aquesta és la política de les pròximes generacions, la lluita contra l'internet fosca, l'internet sinistre, la darknet, perquè no acabi malament. Perquè si no, no hi ha garantia. Aquí ens trobem en un moment polític i aquest moment, en les properes tres generacions, crec jo que decidirà el nostre futur. I realment ho crec. I ara és quan hem d'aprofitar aquesta oportunitat. Quan la gent em diu, ets tan optimista, em sorprèn, perquè de fet si un llegeix el que jo dic, jo crec que estem en un moment culminant en el que ens hi hem de llançar. Però si ho volem fer, ho hem de fer ràpid. Recordeu, quan passeu per sobre d'una ciutat, la sobrevoleu a la nit i veiem com està il·lumina, doncs això va ser ara fa 50 anys que ho vam començar. Quan ho podem fer, podem avançar molt ràpid, si ens ho proposem. Doncs bé, imagineu-vos que realment podem superar aquest darknet, aquest internet sinistre. Com seria l'avantatge d'aquest nou internet? Tothom. Aquí té una cadena de valor, siguis un titular de cooperativa, d'un petit negoci, una agència del govern i cada dia directament estàs interactuant, estàs agafant coses de la natura, indirectament se t'estan emmagatzemant, produint, consumim, reciclem i les tornem a la natura. Doncs bé, aquí
és com l'internet de les coses ens permet fer tot d'una manera diferent. Diguem que hi ha una petita empresa, una pime aquí a Catalunya, doncs ja es pot començar a sortir cap a aquest internet de les coses que creix i es pot tenir una imatge molt transparent de totes les dades econòmiques que estan passant per la societat si tot segueix sent neutre. Fins i tot les grans empreses no tenien aquestes dades fa un temps. Nosaltres pensem que Snowden era una gran cosa perquè va donar materials secrets al govern, però ara tothom sap què passa a l'economia, perquè tot està obert, hi ha sensors que fan que estigui tot obert. I això iguala el camp de joc per tothom. I significa que si ets una petita o mitjana empresa, tu pots anar allà i estàs treballant amb dades i amb cadenes de valor per gestionar el teu poder i el teu negoci igual que els altres, perquè obtens les grans dades d'aquest mateix flux. Per tant, estàs gestionant les teves dades com una altra, però amb la teva pròpia anàlisi. Estàs creant els teus propis algoritmes, les teves pròpies apps, de manera que d'una forma increïble pots augmentar la teva eficiència i la ràtio de la potència i l'energia emprades, i hi ha una convergència perfecta a la cadena de valor. I fent això en el teu negoci amb aquestes grans dades, d'una forma increïble, impactant, pots millorar la teva eficiència, i això significa augmentar moltíssim la productivitat. Però al mateix temps, d'una forma impactant, estàs reduint la teva empremta de carboni. Per què? Perquè aquesta eficiència agregada significa que es fa servir menys del planeta perquè s'obté millor, es fa servir millor i s'és més productiu. Ho repeteixo, aquesta eficiència agregada és la prova, la demostració de la sostenibilitat, perquè significa que qualsevol convergència en la cadena de valor ens fa fer servir menys el planeta Terra, tenir més convergència i tornar-ho millor i aprofitar-ho. I finalment, aquesta digitalització, aquest procés de digitalització en transport, en comunicacions, en energia, vol dir un valor marginal diferent, perquè s'està produint després d'un cost fix i creix, és a dir, els costos marginals estan baixant i baixant, perquè la digitalització té aquest potencial de productivitat, el més gran de la història. Això significa que el mercat capitalista pot esdevenir un mercat molt productiu, amb un cost marginal molt baix i uns beneficis potser baixos, però compte, perquè passes de vendre el bé a optimitzar el servei i treballes en volum en xarxes mundials i a internet. Em seguiu? És a dir, ja no estarem venent béns, sinó que el que farem és donar serveis. La mercaderia no serà propietat d'algú, sinó que serà una qüestió d'accés i traspàs. Però part dels costos ara estan baixant a zero. I gairebé a zero, mai baixen a zero, és clar. Però aleshores no hi ha aquest marge de benefici, i aleshores això planteja una economia col·laborativa en què les persones produeixen i comparteixen béns i serveis d'una manera gratuïta els uns amb els altres, en abundància. És l'economia col·laborativa. Ens sentim parlar moltíssim. Què és aquesta cosa que s'anomena l'economia col·laborativa? Doncs és curiós, a la teoria capitalista, jo he donat classes a totes les grans escoles empresarials del món i hem donat classes en el programa corporatiu, diem als CEOs, doncs escolta, tu doncs constantment has de trobar noves tecnologies que augmenten la teva productivitat i treballes cost marginal per poder tenir béns i serveis que siguin més barats a produir. Això significa que guanyes amb els consumidors i dones benefici als teus inversors. A la teoria econòmica clàssica, el mercat més eficient, el capitalisme, és quan vens al cost marginal. I és una ironia, mai vam esperar una revolució, en aquest cas la revolució digital, que podia reduir part dels costos marginals a zero i veure que era el mercat millor, el més eficient al capitalisme. Però és clar, si això és així, el capitalisme ha de cedir. És la paradoxa més irònica, no? El capitalisme no desapareixerà. Hi haurà molts béns i serveis i marges de benefici que estaran allà, el volum ho dona tot i seràs un gestor de les xarxes. Per tant, el capitalisme no desapareix. Però tenim un nou fill, que és l'economia compartida. És una economia basada en compartir, i aquesta petita llavor va creixent i ha sortit d'un pare i mare capitalistes i ara ha de veure com creix. El capitalisme, per tant, ha de definir com tindrà la identitat aquest bebè, que és l'economia compartida o col·laborativa, i haurà de tenir o crear aquesta nova forma de vida. Però hi ha molts progenitors que volen que els seus fills siguin un reflex
clar dels pares i mares. Volen absorbir els seus fills. Alguns fills volen això. Volen fer una start-up, 2 milions, vendre als rics i quedar-se bé. Però molts diran, no, nosaltres som empresaris socials, tenim noves maneres de fer les coses, creiem en cooperatives, en cooperació, volem fer això d'una manera totalment diferent. El que estic suggerint aquí és que el capitalisme no desapareixerà, però tanmateix ja tenim una nova categoria. Encara hi haurà gent que compra, gent que ven, hi haurà gent que és propietària, gent que no, hi ha mercats d'intercanvi de propietat, això no desapareixerà. Però tanmateix el que veiem ara ja és que hi ha una nova categoria, que són els prosumidors. Tenim 3.000 milions de persones a l'internet de les coses ara mateix, a internet, i aquestes persones són prosumidores. A cada moment hi ha milions de persones produint i compartint béns i serveis amb un cost marginal de zero al món digital, a zero. No és una hipòtesi, no és hipotètic. Això està passant ara. Tenim milers i milers, milions de persones cada dia que estan generant, produint la seva música. Què cal? Doncs un petit enregistrador amb qualitat d'estudi, ben barat, produeixes la teva pròpia música i aleshores l'envies a una persona o 1.000 milions de persones amb un cost marginal zero. Doncs aquell artista que cantava allò de Corea, recordeu? Sí? Aquell que es movia tant, doncs va fer que milers de milions de persones anessin a la seva web en qüestió de mesos, amb un cost marginal de zero. Tenim milions de persones joves que produeixen els seus propis vídeos, els youtubers, de font oberta, compartint els uns amb els altres. I què has de fer? Bé, el teu mòbil, doncs veus el nen, la nena, que ha fet una cosa cuca i ho envies i ja tens 1.000 milions de persones que ho veuen i no t'ha costat res. Persones que estan creant els seus propis blogs de notícies sense cost. Tenim 6 milions d'alumnes que fan cursos que són gratuïts amb els millors professors a les millors universitats, ho fan a través d'internet amb crèdits, cursos reconeguts. El cost fix és molt baix perquè només cal enregistrar en vídeo el professor. Tenim també llibres electrònics gratuïts. Us donaré un exemple. No ho hauria de dir, però el meu llibre amb cost marginal zero, quan va sortir, doncs la base pirata el va treure molt abans que el meu editor en paper. I van fer rànquings i classificacions abans que Amazon el toqués. És que no pots guanyar, no pots guanyar aquest joc, a menys que es declari que tota la tecnologia és il·legal. Això és una democratització en el mercat del nou lleure. Mireu Wikipedia, és un bon exemple, ho donem per sentat. Wikipedia possiblement és l'experiment de la història, no sé com en Jimmy Wales va tenir la idea, però hem democratitzat els coneixements del món. Ja no hi ha elits, tothom sap que hi ha elits, però és que no veieu el que s'ha fet. Hem democratitzat els coneixements del món en menys de 20 anys i a la 5a pàgina web més feta servir del món. És tot gratuït i tots estem contribuint conjuntament. I l'índex de precisió és realment bo. Sí, direu, potser és que la gent no té res millor a fer, perquè jo puc penjar alguna cosa a la web i a poques hores hi ha gent allà mirant, analitzant, corregint, on tens el peu de pàgina, això s'ha de canviar ortografia, funciona. I aquest coneixement compartit també. Per tant, hem democratitzat les notícies, els coneixements, el lleure, tot en menys de 20 anys, en un cost marginal zero. I s'han destruït milers d'indústries, des d'allò de Napster, recordeu. I el sector de la música, les televisions, els diaris, les revistes ja no tenen negoci, el món editorial pateix, però d'altra banda hi ha milers i milers de noves empreses que han nascut que van amb ànim de lucre o sense. No són només Google, Facebook i Twitter i estan gestionant les plataformes, estan creant apps, estan fent servir aquestes grans dades i estan establint les connexions. És una revolució. Vam pensar que hi hauria un mur de protecció en el món virtual, però no vam imaginar que això passaria al món real. El que vull dir amb això, i té a veure amb el cost marginal, l'internet de les coses acaba de destruir aquest mur de protecció virtual, el tallafocs, perquè aquí a Catalunya, arreu del món, hi ha persones que s'estan produint la seva energia, la seva electricitat, amb un cost marginal zero. Ara tenim tota una generació que va a compartir els vehicles, que molt aviat seran elèctrics, n'hi ha, ja tenen cèl·lules d'hidrogen, hi ha també aquest cost marginal zero, seran materials compostos, reciclats. Tenim cotxes a Itàlia, ja que són d'aquest material, i que aniran sense conductor, per tant, no hi haurà costos laborals. Tornem a Alemanya. Què ha passat des que em vaig trobar amb l'Angela Merkel, la cancellera? Bé, han passat uns quants anys des d'aleshores.
i el 35% de tota l'energia d'aquest gran país, Alemanya, doncs és energia a un cost marginal zero. Anem cap a un 100% força abans del 2040. I què ens diuen? Què diu molta gent? El cost fix del vent està en una curva exponencial igual que els ordinadors. Segur que sóc la persona de més edat aquí, eh? O sigui, sóc el més gran, segur. I no sóc del baby boom, no, dels 40. Hi havia un parell d'ordinadors, els 40 i els 50, que eren caríssims, milions de dòlars, i el president d'IBM aleshores va dir: la meva predicció és que ens caldran 5 ordinadors per tot el món. 5 va ser la seva predicció. Doncs no vam anticipar el xip d'Intel, segons el qual els científics i enginyers han pogut duplicar la capacitat del xip i aleshores el cost baixa la meitat, es redueix a la meitat cada 2 anys. La Xina té un telèfon mòbil per $25 que té més potència informàtica que no pas el que va enviar els primers astronautes a la Lluna. O sigui que tothom estarà connectat. D'aquí a 10 anys tothom estarà connectat tot el dia. Per tant, el cost fix, i és el que és interessant, aquí hi ha una corba de creixement exponencial en l'energia eòlica solar. Sabeu què costava el 79? Un quilowatt eren $78, una unitat d'energia. Sabeu què costa generar ara el mateix? Avui dia no són $78, són 50 cèntims. Baixarà 35 cèntims d'aquí 18 mesos. El que estic dient amb aquestes corbes és que tots nosaltres estarem produint i generant la nostra pròpia energia si podem seguir aquest ritme en les properes 2 dècades, tothom a tot arreu, amb aquesta producció solar, eòlica, geotèrmica, bioconversió, i serà ben barat, igual que el telèfon mòbil. La corba no variarà, tot anirà en aquesta direcció. Però cal arribar-hi, és clar, i cal arribar-hi amb una certa rapidesa. Però el que és interessant aquí és el que està passant a les companyies d'energia. Tenim algunes que són un consorci global, i potser no us ho han dit, possiblement, però aquestes companyies ara estan contractant contractes a llarg termini de 20 anys per a electricitat d'energia solar eòlica. Estan fent contractes ara a 4 centaus el quilowatt per hora. Per tant, s'ha acabat l'època de combustibles fòssils, 4 cèntims per quilowatt hora. S'ha acabat l'energia de combustibles fòssils. I jo cada dia em reuneixo amb aquestes persones, aquests els presidents, directors d'aquestes companyies, les grans companyies d'energia. N'hi ha moltes, arriben, truquen a la porta. Per què? Perquè el que està passant, el més fort que està passant, és que hi ha uns actius que es perden. Aquestes companyies tenen 100 trilions de dòlars invertits en energia nuclear i energia basada en combustibles fòssils. Tenen unes inversions, uns actius que no podran reutilitzar. Estem parlant d'una magnitud increïble, són més de 100 bilions. És allò de les hipoteques subprime, fa riure al costat dels actius perduts que tenen aquestes companyies. I això està passant rapidíssimament perquè no poden competir. I baixarem de 4 centaus quilowatt hora a 3,5, 3, i endevineu el què? A Alemanya, una vegada pagues el cost fix d'aquesta energia eòlica i solar, doncs el cost marginal de producció de tota aquesta energia, que és la que serveix al país, està gairebé prop de zero. Zero. El sol no ens envia factura, no ens passa factura. El vent no ens passa factura ni rebut. I l'escalfor geotèrmica no ens avisa que caldrà pagar d'aquí X dies. Imagineu què passa quan els negocis alemanys endollen en una infraestructura de la tercera revolució industrial on internet, comunicació i energia s'uneixen per digitalitzar tota la xarxa elèctrica perquè tothom pugui produir la seva energia i el que sobri posar-ho als excedents i tothom aprofitar-ho novament. Doncs com es pot comparar la segona revolució industrial amb aquesta tercera revolució industrial en què tots els negocis entren en un sistema obert en què l'energia és gairebé gratuïta i que a més ho mantindrà tot net? És una revolució. I endevineu què? Qui produeix tota aquesta nova energia? Tenim 4 empreses principals: E.ON, REB, W i Vattenfall, Alemanya. 4. Pensàvem fa 10 anys que eren invencibles. I el que ha passat amb aquestes 4 grans companyies globals i poderoses, el que va passar amb el sector de la música, amb els diaris, amb les revistes, amb les editorials, amb la televisió?
Què? Que els petits, els més petits, és a dir, les explotacions agrícoles, les cooperatives, associacions de veïns, doncs s'han unit d'una forma cooperativa. A Catalunya en sabeu molt d'això de les cooperatives i d'unir-se, i aquestes cooperatives van anar als bancs i van demanar préstecs. Als bancs els agrada donar préstecs, no cal diners del govern, perquè els bancs poden auditar i saber exactament quanta energia produeixen aquestes petites cooperatives i que tornen a ficar a la xarxa. Ningú perd i ningú deixarà de pagar el préstec del banc. Tota aquesta gent està produint la nova energia i les quatre grans companyies ara estan produint menys del 7% i reconeixen que estan fora del joc. En menys de 10 anys estan fora de joc. Per tant, deixeu que us doni un petit exemple. E.ON, que és aquesta companyia poderosíssima, fa uns 5 anys van preguntar-me si podia parlar amb el senyor Thyssen, que és el president, i si volia parlar amb un país neutral amb ell, a Holanda. Vam fer un debat de 3 hores i el que jo li vaig dir és: miri, vostè no és el líder i no pot abandonar la segona revolució industrial, però tot està canviant en el món i està canviant ràpidament, com ha passat amb altres sectors, com l'editorial o el del lleure. Vostè, per tant, com a E.ON, ha de treballar dues revolucions alhora. Veu que la segona revolució industrial s'està alentint i, per tant, cal saber què fer amb els actius que romandran i com vincular-ho. Doncs com ho pot fer vostè creant un nou model de tercera revolució industrial per les noves energies? I a la nova era, vostè, a E.ON, guanyarà diners venent menys, menys i menys i cada vegada menys electricitat. I el senyor Thyssen em va dir: què diu? Això és el que volem fer. I jo li vaig dir: no podran fer-ho, perquè amb el nou model el que faran vostès és establir vinculacions amb milers d'empreses. I vostès a E.ON, la seva experiència no és només produir energia, sinó que és gestionar energia. I vostè tindrà aquestes milers d'empreses, ICT, electrònica, perquè no pot fer sol, ha de tenir socis, és clar. I ajudant aquests milers d'empreses, ajudarà també amb els fluxos d'energia i els ajudarà amb la seva analítica i les seves apps i els algoritmes, i ajudarà aquestes empreses a millorar la seva eficiència, la cadena de valor, a l'hora de gestionar i fer anar endavant els seus negocis. I en retorn, aquests milers i milers d'empreses compartiran amb vostè els guanys de productivitat que s'han fet de forma responsable, perquè cal garantir-ho, si no, vostè perdrà. Si els guanys de productivitat pugen, es comparteixen amb qui? Amb l'empresa. Això se'n diu contractes de rendiment. I em va dir: no, això és ridícul. Doncs ho acaba de fer. Si heu llegit els diaris, primer van deixar, o sigui, van fer perdre les seves empreses d'energia, de combustible. Si la volen comprar, està en venda. Ningú vol comprar empreses que tinguin a veure amb energia nuclear o combustible fòssil. I estan entrant amb aquestes noves formes d'energia. A Suez també hi ha un nou nom, MG, es diu gestió d'energia. No és que estiguin deixant de banda els combustibles fòssils, però van en la nova direcció, perquè ja hem vist què va passar amb els sectors antics. I també la gran empresa RDF a França, l'empresa d'energia, amb un consorci que tinc, es van afegir fent proves i estem treballant en el nord de França, també estem treballant en part d'Holanda, tot Luxemburg i d'altres llocs, però al nord de França, adivineu, aquesta empresa RDF, el mànager em va trucar, em va dir: escolti, ajudi'ns, ho volem canviar. Per què? No es pot abandonar l'energia nuclear d'un dia per l'altre, però veuen que com a mínim han de treballar dos models de negoci diferents. S'ha de fer una transició. Estem en aquest canvi de paradigma, és un temps de disrupció, de dificultat, però no és només Alemanya que canvia, Dinamarca també, amb 6 milions de persones, vaig anar fa uns dies, també estan canviant, hi ha cooperatives, i no es tracta només d'Europa, perquè vosaltres ho feu, Europa, ho estàveu fent, Espanya ho estàveu fent, s'ha retardat una mica en els darrers anys, però anàveu per bon camí, no fa gaire, ho tornareu a fer segur. Anem a mirar la Xina. No he fet mai negocis a Xina, però un dia em vaig despertar i estava fent Google, mirant per internet, i vaig veure, doncs, em va entrar un i em va posar la seva biografia i em va dir que havia llegit el que jo feia i que havia recomanat al govern a Xina que seguís tot el que jo estava explicant. I això era el president Li, que estava contactant, i he d'anar possiblement d'aquí a poques setmanes allà, però la Xina s'està movent molt de pressa. 11 setmanes després de la meva primera visita a Xina, 11 setmanes, el president de la xarxa estatal d'energia, que és la més gran del món,
Estem parlant de 82.000 milions de dòlars que han invertit, començant ara amb un pla de 5 anys, per digitalitzar completament la xarxa elèctrica a tota la Xina. Estem parlant de milers i milers i milers de milions de persones a Xina que produiran la seva energia eòlica i solar als seus negocis, cases, comunitats, i el que l'excedent anirà a la xarxa. I per cert, la Xina és el productor número 1 en energia eòlica i solar. I és clar, l'excedent va a la xarxa. Això també és canvi climàtic, és un model de negoci, i així és com es tracta el canvi climàtic. Cal reaccionar ràpidament. Per tant, hem d'unir-ho tot, com he dit abans, comunicació, mobilitat, energia. Hem d'anar cap a una qüestió de aigua, internet, transport, comunicació. Si vam fer aquesta revolució, la segona revolució industrial, entorn a l'automòbil, venent i fent carreteres, i tot tenia a veure amb el cotxe, viatjar, turisme, doncs ara hem de passar amb una altra cosa, perquè hi ha un problema. La generació del mil·lenni, no n'hi ha gaires aquí, en veig uns quants, però no voleu tenir cotxes, això és dels avis, tenir un cotxe, dos cotxes, seure a la carretera esperant sense fer res, què és? Vas a netejar el cotxe un cop per mes, a l'oficina, estan al garatge. Doncs les noves generacions no volen tenir un automòbil, el que volen és accés a la mobilitat i a xarxes en què es converteixen els vehicles, no volen ser propietaris de vehicles o de mercats. Per tant, els nens i nenes van per aquest internet de comunicació i comparteixen aquestes webs de cotxes, i immediatament això passa al GPS i a l'organització del transport. El GPS troba un conductor i un passatger i els vincula en menys de 90 segons. És un bon exemple del que us he dit, d'aquesta economia que comparteix. Ara hi ha empreses com Uber. Uber, sí, és una plataforma que té un cost marginal gairebé de zero, però han creat aquesta empresa globalment integrada amb diners de Google i de Goldman Sachs, i pensen que capturaran tots els propietaris de cotxes del món. I és clar, nosaltres som els propietaris del mitjà de producció, són els nostres cotxes, les nostres assegurances, la nostra conducció, i Uber creu que podrà tenir tots els conductors del món i enviar els beneficis a Silicon Valley. Això no passarà. El que ha passat en el darrer any, és el començament només, és que els conductors es fan més llestos i diuen: per què hem de fer això? Què? Qualsevol persona pot muntar una web amb GPS, qualsevol persona pot fer fàcilment, doncs passo d'Uber, per què no munto una cooperativa local, faig que els conductors siguem tots junts una cooperativa, demanem un petit préstec, com s'ha fet amb el tema de l'energia, i aleshores compartim els ingressos a nivell cooperatiu, i això serà democràtic, i aleshores ens connectem amb d'altres petites cooperatives. Això està començant a passar. Per tant, aquestes empreses grans d'integració vertical, que eren una manera molt eficient d'organitzar la primera i segona revolució industrial, ara no poden competir en aquesta tercera revolució industrial, en què parlem de col·laboració, de transparència, d'apertura i d'escales. Pots mirar, intentar controlar i tancar-ho, però aleshores no tindràs la productivitat. De manera que la cooperativa ho farà tot més barat. Hi haurà més cooperatives a nivell municipal, com ParisLib, Autolib, que tenen milers de vehicles. Tothom els fa servir i són de titularitat municipal. Vehicles elèctrics, un gran èxit. Per cada cotxe compartit en aquest internet incipient, i he de dir que l'internet del transport, i ho puc garantir, hi ha coses del futur que no pots garantir, però aquesta sí que la puc garantir. De debò, assumint que tots viurem uns anys més, doncs per cada cotxe que es comparteix, 15 s'eliminen de la producció, això ho sabem. I en segon lloc, començant amb la generació del mil·lenni, els seus fills i els seus nets mai seran propietaris de cotxes. Totes les empreses amb les que treballo ho saben. No serà demà al matí, encara es venen milions de vehicles, però d'aquí a 20 anys, si veiem, s'aniran perdent automòbils, i ja sabem què passarà. Ningú serà propietari d'un cotxe. Burns va ser l'encarregat de General Motors fins fa 5 anys, un gegant a la indústria de l'automòbil. Va fer un estudi com a professor a la Universitat de Michigan, a Michigan mateix, i va veure que, tot i que hi ha aquest internet digital d'un transport que és nou, es poden eliminar ara mateix el 80% dels automòbils. Es pot fer. Aquesta titularitat de l'automòbil ja es pot fer, però extrapolem l'estudi. Tenim 1.000 milions de cotxes i camions i autobusos que estan emetent fums i ens fan respirar malament al món, la causa número 3 d'escalfament global. I, per cert, la causa número 1 de les emissions de l'escalfament són els edificis, és la construcció. Però això també es canviarà, perquè farem una anàlisi de tots els edificis i farem que l'energia renovable també sigui part dels edificis. Amb això hi tractarem. Però el tercer factor, quina és la causa número 2 de l'escalfament global? Ho sabeu?
Algú sap? Doncs és l'agricultura, és el sector càrnic, justament els ramats, el matar, això ho he comentat, però el 90 ho vaig escriure en un llibre i em van dir, estàs sonat, em van dir, però el matar és realment quasi pitjor que l'òxid nítric i que d'altres substàncies des del punt de vista del que es perd i del que es contamina, però no es vol parlar perquè, ui, no, no volem canviar la cadena alimentària, què va? Perquè, és clar, haurien de canviar moltes coses, però el tercer factor és el transport. I Burns, amb el seu estudi, té tota la raó. Si perdrem el 80% de vehicles en el món en les properes dues generacions, els altres vehicles seran elèctrics, això ja està començant. I si penseu que el Tesla és una cosa impactant, doncs ara vindrà el Chevy Volt, que surt aquest any i és més barat, tothom el comprarà. I Tesla ara ho passarà malament, perquè l'autonomia d'aquest nou cotxe, el Chevy Volt, és més. Per tant, dels 200 milions de vehicles que quedin, seran compartits per molts, seran elèctrics, tindran una cèl·lula de combustible i el cost marginal serà gairebé zero, energia local, renovable, es faran amb material reciclat 3D, això ja està passant, o sigui, aquest el Strata, aquest cotxe italià, en part ja es fa amb impressió digital, i sabeu que no hi haurà conducció, aniran sols. Xina va anar a la Fira Electrònica de Las Vegas amb un dron que et recollia i et portava sense ningú a cap punt d'aquest transport, per tant, no hi ha costos laborals de cap mena. Doncs la unió d'aquest tercer internet, què significa de cara a les empreses de transport? Perden el negoci? S'han de jubilar? No, però com ha estat el cas d'altres, han de canviar cap a dos models de negoci ara per ara, perquè si canvien directament el nou, caldrà que comparteixin i treballin amb altres empreses, perquè no es pot gestionar una logística digital. I aquí hi ha una cosa molt interessant. Fa un parell de mesos Daimler em va demanar si em volia unir a ells, ho van fer treballant amb el cotxe d'hidrogen, no sé si ho recordeu, jo vaig estar allà, van treballar vehicles que anaven amb hidrogen, però em van demanar si volia participar en una cosa molt interessant. 350 periodistes els vam convidar i el cap de Daimler, un dels 8 sènior, doncs va explicar com jo ho explico aquí a vosaltres. I va dir, en els darrers anys, i no ho he dit mai a ningú, hem estat treballant a Daimler 300.000 camions plens de sensors que estan monitoritzant dades a tots els sistemes del món. Condicions de trànsit, els sensors són globals, planetaris, temps, meteorologia, mercaderies que viatgen, disponibilitat de magatzems, tot el que cal a la cadena logística. I diuen, som el nou negoci. I què és? Internet de la logística. És a dir, que seguiran fent milions de camions. No és quelcom que passi d'un dia per l'altre, però veuen que 30 anys és poc temps. Poc temps, una, dues generacions, i per tant faran servir aquestes grans dades i analítiques, les posaran al servei d'altres empreses i de tothom perquè es pugui augmentar les eficiències agregades, millorar productivitat, rebaixar l'empremta ecològica de carboni i per tant poder gestionar l'energia i millorar qualsevol activitat. Això és molt intel·ligent, molt intel·ligent. I finalment, què va passar amb Daimler? Doncs va anar amb una via alemana, amb tots els periodistes en helicòpter, i veieu què va passar. Van entrar tots els camions i doncs s'estava explicant i va dir als conductors, traieu mans del volant i peus als pedals. I de sobte els conductors eren analistes de software, no eren xofers, no eren conductors. I aleshores, en temps real, vam veure com aquests camions s'anaven amb un centre i anaven baixant per les autopistes. Tot dirigit per analistes de software. Això és la tercera revolució. La pregunta, doncs, és si la indústria tradicional trobarà una via de transició, perquè és difícil ralentir ràpidament la segona revolució industrial i passar a la tercera, perquè si no ho saben fer no ens caldrà tenir-los. Hi ha moltes start-ups, petites companyies de logística, de cooperatives, de tot. Tothom ho vol fer, tothom ho vol provar. Per tant, la millor manera de comprendre aquesta revolució i, aviam, és que la profunditat rau justament, i encara que soni curiós, a pensar en la joguina. La joguina més moderna es va inventar a Ravensburg, a Alemanya. Ravensburg, heu anat?
doncs allà van inventar els nous jocs. És una ciutat preciosa, petitona, molt bonica, Ravensburg. Doncs tradicionalment, doncs, un pare o una mare porta la joguina a la filla i li diu, mira, no és Nadal, Santa Claus no ho ha portat, això, això és una joguina que hem comprat en una botiga i te la donem i és propietat teva. Això no és la joguina del teu germà ni la joguina de la teva germana. Aquesta és la teva joguina, tu ets responsable, tu has de tenir cura d'aquesta joguina. I la nena petita pensa, què m'acaben de dir el pare i la mare? Doncs el primer, i és, això és meu, no és ni del germà ni de la germana, això vol dir poder, estatus, poder de negociació, no deixaré que els meus germans facin servir la joguina, menys que em donin alguna cosa en retorn. Estan aprenent economia, no hi ha res de dolent. I això, dono classes d'això a les escoles empresarials. Però què passa? La generació del mil·lenni o els pares de la generació del mil·lenni ara el que fan és anar a pàgines web on es comparteixen milers de joguines per categoria d'edat. Pagues una subscripció i pots obtenir qualsevol joguina, la fas servir un temps i després la tornes a enviar. I és clar, ara porten la joguina als seus fills i filles i diuen a la nena o al nen, doncs mira, una altra nena ha jugat amb aquesta joguina i s'ho ha passat bomba. Li ha agradat moltíssim, ha tingut molta cura de la joguina perquè sabia que un dia voldries jugar-hi tu amb la joguina. I oi que tu tindràs cura d'aquesta joguina perquè un dia més endavant un altre nen hi pugui jugar? Esclar, els pares no són burros. Si el nen trenca la joguina està fora del sistema, no la poden retornar. El que està aprenent aquest nen o aquesta nena és que la joguina no és una propietat que ha de defensar, no és estatus, no és poder, no és poder de negociació, és senzillament accés a una experiència en un moment en el temps i després el cercle de l'economia fa que passi a un altre nen o nena. No hi ha res que se'n vagi a les escombraries, sinó que és un canvi total de mentalitat i vol dir que el nen i la nena entrarà als mercats d'una altra manera i que creixerem en un món en què la gent viurà en una economia compartida i sí, de vegades produiran coses, però intercanviaran propietat i hi haurà beneficis i marges, però diferent, perquè gran part del temps seran sempre economies en què es comparteix i economies d'accés. I això és molt bonic, no trobeu? Perquè ens dona un factor de confort, perquè podem tenir aquestes dues visions, de vegades al mercat i de vegades compartint. I no us he de dir que vosaltres sou els de la cooperativa, aquí a Catalunya especialment, teniu aquesta mentalitat. El canvi més gran, doncs, és el canvi climàtic. Això ho tenim molt clar. I mentre que és una qüestió econòmica i és un pla econòmic, això que parlem, hi ha molts instituts i molta gent al món que ho està fent. L'única manera possible de tractar el canvi climàtic és mitjançant la unió i treballar conjuntament. I per l'economia, si anem cap a aquest objectiu de cost marginal zero, aquesta és la mètrica més important que mesura la sostenibilitat. Vol dir que 7.000 milions de persones en una economia global estan utilitzant aquesta tecnologia constantment per augmentar l'eficiència agregada, per augmentar la productivitat i reduir l'empremta ecològica, perquè obtenen més de cada conversió i fan servir menys del planeta Terra. I el que es produeix es comparteix, en part al mercat capitalista i en part a l'economia compartida. I després ho comparteixes tot, de manera que res no va a les escombraries. Tornes a reutilitzar com aquelles joguines que us acabo de dir. Compartim cotxes, cases, joguines. És això. I si aleshores anem a internet de les energies renovables, us garanteixo, hi ha parts d'Europa on això estarà passant. Tothom produeix, si ho fem bé, tothom produirà la seva energia solar o eòlica amb un cost marginal zero i això passarà d'aquí a 25 anys amb aquesta corba que us estic comentant. De fet, s'està desenvolupant una fotovoltaica introduïda a la pintura, al vidre, als edificis, està a tot arreu. I si anem a internet del transport i pensem en el transport amb cost marginal zero i sense costos laborals, doncs reduïm de forma impactant els recursos de la Terra que necessitem, perquè reduïm el 80% de vehicles que fem servir ara per ara. Com pagar tot això? Com ho paguem? Quan el president Juncker va venir de la Unió Europea, i just abans de ser-ho, Renzo, a Itàlia, el primer ministre, que tenia la presidència, em va demanar si podia anar a declarar una Europa digital i assessorar
de com fer-ho. Vaig anar a Venècia, però li vaig dir, no es tracta d'un wifi gratuït ni de banda ampla, és comunicació, energia, transport, és internet de les coses, és una nova infraestructura per gestionar-ho tot, és l'economia en què es comparteix tot. I quan va arribar a Junckers, li vaig escriure un missatge explicant aquesta qüestió d'una Europa digital intel·ligent i em va respondre i em va dir, aquí és on volem anar. Sí, ara anem en aquesta direcció, estem treballant amb la Comissió Europea, acaba d'haver una reunió amb el vicepresident de la Comissió, treballant qüestions d'energia, anant cap a l'Europa intel·ligent, i tenen la idea també d'aquestes ciutats que treballen en cooperativa, que s'ha signat, no?, aquest acord, és la Smart Europe, ja la coneixeu, l'Europa intel·ligent. De fet, Catalunya és una de les poques que és una regió d'especialitat, i en el Comitè de les Regions està treballant moltíssim. I m'han dit, quan arribis a Catalunya, saluda, perquè et veuen com una cosa una mica estranya aquí a Catalunya. Per tant, la idea és anar cap endavant així. Però com ho paguem tot plegat? Jo ho dic, tenim els diners, però què estem fent amb els diners? Per exemple, l'any 2012, va ser un any de recessió terrible, a Europa vam gastar 741.000 milions de dòlars, l'equivalent, en infraestructura pública i privada. O sigui que el problema no són els diners, en tenim. El problema és en què gastem els diners que tenim. Ho estem gastant en infraestructures de la segona revolució industrial, telecomunicacions centralitzades, energia nuclear, ferrocarril, transport, aigua, i la productivitat va arribar al seu màxim fa 20 anys. Per tant, no es crearan nous llocs de feina ni noves empreses. Està passada. Hi ha algú que tingui una fàbrica aquí i vulgui fer una carretera i vol que li pagui la Unió Europea? Doncs molt bé. Però és que no volem tampoc, compte, que col·lapsi la segona revolució industrial, però cal prioritzar. I cal saber gastar a cada regió. Vosaltres teniu la vostra planificació, aneu a la Unió Europea, dieu el que voleu, treballem una nova equitat amb fons europeus i aneu a aquesta tercera revolució industrial, la podeu tenir en 30 anys. Bé, parlar és fàcil, però ara cal treballar. Hem canviat les prioritats de la inversió i els fons de cohesió europeus, ho sabeu. Si vosaltres sou una regió i voleu tirar endavant amb la tercera revolució industrial, aleshores les noves prioritats d'aquests fons de cohesió són la comunicació digital, l'energia digital, el transport digital, l'educació digital per la força de treball i una sanitat digital per la qualitat de vida. I he mirat els plans de Catalunya i veig que comenceu a muntar-ho, però el que cal ara és la narrativa i la història, perquè si no el problema al que ens enfrontem aquestes 7.000 ciutats i regions és que tothom té un projecte, tothom té un projecte i un programa, però no l'ha unit en una sola infraestructura i per tant són com petites proves pilot que no van enlloc. Petites proves que es veuen molt bé, molt interessants, però no hi ha noves empreses ni noves feines, perquè no hi ha res que realment hagi canviat. Està tot aïllat, isolat, separat. Cada sector estarà implicat en aquesta transició, les telecomunicacions, cable, transmissió elèctrica, les TIC, electricitat de consum, ciències de la vida, fabricació avançada, logística de transport i el centre, la construcció, el sector immobiliari que pot redreçar totes les coses. La raó és que els edificis són els nodes de l'internet de les coses, no és el núvol, no. Cada edifici haurà de ser reformat, això són milers, milions de feines, és intensiu en treball. Els robots no treballaran amb les noves finestres i aïllament dels edificis, molt es produeix aquí a Catalunya, per cert, i aquesta reforma dels edificis tindrà uns guanys perquè les empreses hauran de treballar i hi haurà actius públics i es pagarà per productivitat i hi haurà uns estalvis d'energia, o sigui que no caldrà ni posar diners nous, hi haurà una compensació per tot el que s'estalviï. De manera que cada edifici ara és un node, no només el lloc on treballes i vius. L'edifici és tota la tecnologia, l'edifici és on tens el gran centre de dades. L'edifici serà el lloc on tindràs les teves xarxes per produir tota l'electricitat amb aquesta energia solar eòlica, seran també el lloc on els vehicles elèctrics carreguin, de manera que cada edifici a Catalunya serà un node i la infraestructura serà l'internet de les coses, comunicació, energia, transport, i tot això mourà Catalunya. Això farà que dues generacions a Catalunya tinguin feina, perquè seran feines professionals. És cert que després que comenci aquest sistema tindrem una Europa intel·ligent, un món intel·ligent, és internet i la Xina.
doncs hi ha dues generacions en les que tothom tindrà feina a Catalunya. Això ho hem fet, s'ha analitzat, podem fer que l'atur s'acabi. Ara estem treballant d'Holanda amb 32 municipis i és increïble els resultats que estem obtenint. Però els estudis ens diuen que quasi totes les regions poden baixar a un 6% d'atur només, que és una xifra molt bona, un 6% d'atur. I això no està gens malament. Però una vegada aquest sistema intel·ligent comenci, funciona amb analítica i en petits grups de treball, això pel 2050, i l'economia en què es comparteix tot, allà hi serà. Però no vol dir el fi de la feina. Recordeu el llibre que vaig escriure el 95, dient que arribava la fi del treball? Bé, no hi ha res de nou, tots ho sabíem. Ara s'estan publicant llibres perquè hi ha també treballadors conceptuals que tenen problemes. Però, ei, no pagarem a la gent per estar a casa gratant-se la panxa? Sabem que l'ocupació canviarà al 2050. Veiem la tendència, hi ha dues generacions més de treball tradicional en plena ocupació, però l'any 2050 els treballadors migraran, hi haurà un mercat de treball automatitzat i molts aniran al sector d'economia social, que no va amb ànim de lucre, perquè aleshores caldrà un capital social. Les màquines són màquines i no són el cor de res. Mai tindrem un robot que pugui educar un nen o nena de 2 anys en un centre infantil. El robot pot fer el suc de taronja de l'esmorzar del nen o la nena, però cal un ésser humà, un adult, que treballi amb aquell cervell en creixement, o sigui que sigui sanitat o educació, o tenir cura dels petits, o sigui el medi ambient o la cultura. Hi ha tanta feina, tants llocs de treball que es fan, però són diferents i serà més car. I és el sector d'ocupació que creix a més velocitat avui dia. El 10% de l'ocupació és sense ànim de lucre als Estats Units. Aquí a Europa encara més. El 2050 serà la majoria dels treballadors del món i el mercat capitalista estarà molt automatitzat. Però dues generacions més per fer les coses bé. Dues generacions. Comenceu a fer que tothom treballi a partir de demà al matí. Visiteu França al nord, veieu què està passant, aquests nous negocis, aquests nous llocs de treball. I en els darrers minuts de la meva presentació vull dir que no crec que la tecnologia sigui una utopia. Jo sóc un antiutòpic, no suporto les utopies, són perilloses, perfectes, no m'agraden. Jo visc en un món que es basa en la fragilitat, no la perfecció. Som una criatura empàtica, els éssers humans, és part del nostre sistema neuronal que ens permet socialitzar el planeta, no? I de fet és la cosa que ens salva, la capacitat de sentir empatia per l'altre com si fóssim nosaltres, el plaer, compartir, debatre, patir pels altres. Aleshores podem sentir el que ells senten i el seu sistema neuronal sent el que sentim nosaltres i tenim compassió, i aleshores és que estar viu és dur, diem tots, i no només un humà, perquè no ets un conill al bosc, mira de quedar-te viu en un dia, és difícil viure. A mi m'agrada, per tant, un món en el que ens celebrem els uns als altres i l'habilitat que tenim de créixer conjuntament amb aquesta única vida precària que tenim. I això és molt més que l'utopia. El que estic dient, doncs, és que la tecnologia ens permet, ens capacita, no hi ha esperança o no, pot fracassar, però cal un canvi en la nostra consciència per acompanyar la revolució tecnològica, una extensió de la nostra sensibilitat empàtica cap a la tecnologia en què vivim, perquè si no, res del que he dit s'esdevindrà. I sóc mitjanament una persona optimista perquè veig que hi ha 3 canvis, no vull encara dir-ho del tot, però hi ha 3 canvis en la gent de la generació del mil·lenni que van créixer els anys de la gran recessió que em dona esperança. Estan canviant la manera en què veuen o conceben la llibertat, el poder i el sentit d'identitat. I això és un canvi de paradigma, de consciència, a la gran recessió. I ara, degut al canvi climàtic, no hi ha fugida. Tenim molts nens i nenes a tot el món que arriben a casa i diuen al pare o a la mare: per què fa servir tanta aigua mentre t'afeites o mentre cuines? Tenim una crisi d'aigua aquí. I diuen els pares: per què aquest llum vermell està encès a la televisió si fa 3 mesos que no hem vist res? Estem malgastant energia. I diuen: per què hi ha 2 cotxes allà fora? No podem vendre un? I per què no compartim? És més divertit. I el que a mi més m'agrada, perquè la meva dona i jo estem implicats en protecció d'animals i drets animals, doncs les criatures que tenen dret a estar amb nosaltres, és el seu planeta també, no només el nostre, doncs tenim nens de 14 anys que van a casa seva i diuen: on estan aquests animals? D'on venen?
i a les selves tropicals, perquè han hagut de destruir arbres i terra simplement per fer una collita d'alguna cosa que jo faci servir. I els nens comencen a pensar i diuen, si es destrueixen arbres allà on hi ha poca terra, aleshores els animals que viuen en aquestes selves tropicals i en aquells arbres ja no podran viure i s'extingiran. I si no hi ha arbres, doncs els animals marxaran. I això significa que també no, els arbres no podran absorbir el CO2 de l'activitat industrial. Això significa que la temperatura del planeta pujarà. I això significa que hi haurà agricultors que no tindran prou aliment. Per què? Perquè hi haurà inundacions, hi haurà sequeres, hi haurà incendis. És a dir, els nens i nenes estan aprenent què vol dir l'empremta ecològica. Aprenen que tot el que fan té físicament una conseqüència i afecta el benestar de la resta d'éssers vius del planeta, no només els altres éssers humans. Per tant, estan començant a canviar d'un món geopolític a un nou món que té una consciència de la biosfera. Està començant, però està passant arreu. Mireu, mireu a Facebook. Estem parlant de milers de milions de nens. La biosfera són 19 quilòmetres que van dels oceans a l'atmosfera i tot això és el que manté el planeta Terra en vida. Els nostres fills i filles comencen a adonar-se que hi ha una comunitat que ja no és invisible i no cal tenir anuncis i vincles i sang i religió, sinó que ara el que diem és un sol missatge. Vivim tots, compartim aquesta única biosfera i tot el que fem i tenim depèn d'això. No hi ha cap altra via i ho saben. I saben també que els éssers humans ara estan emprant el 40% de la producció en el planeta, que és la fotosíntesi, 40% que es queda només pels éssers humans. I pugem ara cap a 9.000 milions de persones. Doncs el que us suggereixo és que hi ha un canvi de paradigma. En primer lloc, aquests nens no tenen el mateix concepte de llibertat. Nosaltres vam créixer per pensar que la llibertat és la capacitat de ser autònom, independent, no dependre dels altres i no tenir vincles i ser, bé, dependre només de nosaltres, que ser lliure és autosuficient i exclusiu. Però les generacions més joves a internet veuen que això és la mort. Autonomia? Dependre només d'un mateix? Per a ells, la llibertat, diuen, és la capacitat de desenvolupar-se, i per ells desenvolupar-se i créixer vol dir tenir accés a les xarxes, a totes les comunitats una rere l'altra, amb qui comparteixen talents i feina al benefici de tots. Per a aquesta gent jove la llibertat no és l'exclusivitat, no, que tothom sigui una cosa autònoma, sinó accés, compartir, és una idea completament diferent de la llibertat. Cal canviar constitucions i també tenen una idea diferent del poder. Vosaltres i jo vam créixer pensant que el poder és una piràmide, que, i diem, sí, el poder és així, no? L'1%, el 99%, els que estan al mig, és una piràmide. Però aquests nens i nenes amb internet i l'internet de les coses ho veuen diferent. El poder per ells no és vertical i centralitzat, sinó que és transparent, distribuït, obert i lateral. Per què? Perquè cada dia estan en aquestes xarxes laterals que són globals i comparteixen obertament els seus talents, les fonts, i beneficien a la xarxa, i això vol dir que beneficia també el seu capital social personal i tothom tira cap endavant conjuntament. De manera que si continuem vivint en un món geopolític després d'aquesta fallida occidental industrial, doncs cada ciutadà és molts. I som molts ciutadans que estem competint, de fet, per uns recursos cada vegada més escassos. Això no pot ser. Les nacions-estat doncs, han protegit interessos, competeixen amb d'altres nacions-estats per recursos cada vegada menors. No es pot jugar així. Algú a Catalunya em pot dir de quina manera podrem fer que la família humana s'uneixi i tractem el canvi climàtic i ens connectem amb una sola família compartida amb totes les criatures amb una única visió mundial? Per tant, els nostres fills i filles comencen ara amb aquesta nova consciència. I aquí va el meu missatge d'esperança. He vingut moltes vegades aquí, com sabeu, conec Catalunya. Catalunya és una de les primeres regions del món. He vist tots els plans de desenvolupament que tenim. Són bons, són tots bons. Però ara teniu una responsabilitat especial perquè sou els experts en la matèria. Teniu les indústries, sectors, tecnologia. Teniu el sentit d'implicació regional perquè impliqueu tota la comunitat. Tothom es coneix d'una manera o d'una altra aquí. Però com que esteu més avançats en alguns d'aquests àmbits, cal que incorporeu els vostres programes existents i els incorporeu en un model més ampli.
mantenir-los, perquè ja teniu les peces, però ara heu de comprometre el discurs i connectar la infraestructura. No us preocupeu amb l'estat normatiu o regulador, sinó que comenceu a crear, comenceu a pressionar, perquè l'any que ve, per exemple, l'any de l'Europa intel·ligent, una regió rere l'altra començarà a fer els seus propis plans personalitzats i llavors de manera transfronterera a partir de fons de cohesió, i aquest acabarà suposant la revolució. És el principi de subsidiarietat que s'aplica a la pràctica europea. Veieu, acabarem això, és una mica estrany. En el Tractat Mestre van inserir aquesta idea, que de fet no s'havia fet mai abans, la subsidiarietat, que diu que tot poder comença des de la base. I quan cal ajuda més enllà, perquè no vius aïllat, no et mous cap a dalt, sinó cap a les bandes, des cap a la regió, cap a la Unió Europea, però és localització, no globalització, sinó localització, és a dir, regions amb regions. I això és interessant perquè aquesta nova plataforma requereix del principi de subsidiarietat. No es pot fer de manera verticalitzada. Els estats-nació no ho faran, no ho permetran. Cada regió ha d'aprofitar la seva experiència, personalitzar-la, ser responsable de l'entorn que tenen i transportar-ho a una regió, a l'altra, a tota Europa, a tot el món. La meva esperança, doncs, és que ho feu aquí. Pot passar aquí, demà mateix. No perdeu aquesta oportunitat perquè, com dic, se'ns acaba el temps. No estem parlant ara fa 10 anys, se'ns acaba el temps. I no podem permetre que res més ens trastoqui. Per fer tot això ens calen 3 generacions dedicades sense desviar-nos, també una mica de sort, però no ens pot desviar esperar el que sigui un salvador polític o un gran avenç al Silicon Valley. No, cal realment vincular aquestes infraestructures i cal custodiar-les i guiar-les, i aquests 90 quilòmetres de la biosfera que comentava, i generació, regeneració, amb aquests 19 quilòmetres de la biosfera tot connectat, perquè és així que potser tindrem oportunitats de recuperar la vida sobre aquest planeta. Potser així podem créixer i prosperar en aquesta Terra. Potser deixar un llegat de manera que quan els nets mirin enrere van dir, van fer el que tocava en el moment que tocava i vam poder sobreviure i com a espècie seguir endavant. I no només custodiar l'interès de la nostra família humana, sinó també de la resta de criatures que estan en aquest planeta i que tenen tot el dret, perquè és un planeta únic a l'univers i som tots junts. I Catalunya, sens dubte, pot estar al capdavant. Well, thank you very much, Mr. Rifkin. Moltes gràcies, senyor Rifkin. Ha estat una conferència d'allò més interessant.